Bona nit, obrim un nou Cardedeu informatiu que comencem parlant de l'eliminació del quart cinturó. L'acord va ser aprovat per unanimitat al ple de gener i també ho ha aprovat ara la Comissió Territorial de Barcelona. Demà comencen les proves de selectivitat. Els alumnes de Cardedeu, així com de la resta de Catalunya, començaran els exàmens que els permetrà accedir als estudis universitaris. 50 persones van acompanyar el Berro des del cim del Montseny fins al centre de la vila. Ho van fer en una marxa popular prèvia a la Festa del Foc, que es celebrarà el proper cap de setmana. Tot això i més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Cardedeu aconsegueix esborrar el quart cinturó del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. L'acord va ser aprovat per unanimitat al ple de gener, però ara també ha estat aprovat per la Comissió Territorial de Barcelona. D'aquesta manera, després de més de 20 anys de reivindicacions i mobilitzacions ciutadanes, aquest vial desapareix de tots els plantejaments urbanístics de Cardedeu. El quart cinturó eliminat definitivament del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Cardedeu. Tot i que l'acord ja va ser aprovat per unanimitat al ple de gener, faltava que la Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona donés llum verda. El Pla Territorial Metropolità no hi era, no?, des del 2010, i per tant es podia ja eliminar, i això és el que hem fet tots aquests tràmits, que ara fa mesos, segurament ja és la tercera vegada que se'n sent a parlar, i ara ja s'ha pogut esborrar definitivament perquè Urbanisme ja ha donat, doncs, el seu vistiplau. Per tant, Cardedeu ja no està atacat. Cardedeu no, però altres municipis sí. En aquest sentit, la plataforma contra el quart cinturó segueix lluitant per evitar l'impacte ambiental en els trams encara previstos. La campanya contra el quart cinturó segueix a molts nivells, no?, perquè hi ha molta gent, doncs, encara que defensa, no només en el cas d'aquí Cardedeu, sinó a tot el país, doncs, un model més sostenible, un model que reforci la xarxa viària i que reforci, doncs, altres maneres que no tinguin l'impacte ambiental que té aquesta, una infraestructura d'aquestes característiques, i esperem, doncs, que almenys, doncs, això, no?, que es redueixi l'impacte i que hi hagin solucions més equilibrades a tot el territori nacional, no només el que hem salvat d'alguna manera aquí a Cardedeu. I és que feia més de 20 anys que aquest vial amenaçava Cardedeu. Sant Joan, per l'acte de rebuda de la passejada. Durant aquesta setmana, més de 32.000 alumnes es presentaran a les proves de la selectivitat per tal de poder accedir als estudis universitaris. A nivell de Catalunya ho faran més de 32.000 estudiants. A l'Estat seran les últimes proves d'aquest tipus després de 40 anys. La Generalitat s'ha compromès a mantenir-les a Catalunya. Resums, esquemes i molts nervis. Així podríem descriure el dia a dia dels més de 32.000 estudiants que aquesta setmana s'examinen de la selectivitat a Catalunya. L'Andrea Bermejo, alumna de l'Institut Raspall de Cardedeu, porta dies de dedicació intensiva, conscient de que aquesta prova és determinant per al seu futur universitari. Bueno, avui de moment controlats, estava pitjor la setmana passada. Des de fa una setmana més o menys, tot el dia, o sigui, estic a casa, no vaig a l'institut i estic estudiant tot el dia. Durant 3 dies intensos, els alumnes seran examinats pels 152 tribunals ubicats a les seus universitàries i alguns centres de secundària. El resultat d'aquestes proves determinaran l'accés al grau i universitat sol·licitades. Per aquest motiu, és tan important aconseguir superar la nota de tall. Bueno, de moment vull entrar a la Pompeu a fer dret, però si no pogués en aquesta, estic entre l'Autònoma i la de Barcelona. A la Pompeu és un punt més o menys més alt que les altres. Aquesta podria ser la darrera selectivitat dels últims anys, ja que el Ministeri d'Educació vol implantar la nova revàlida. Tot i així, segons el Consell Interuniversitari de Catalunya, l'acord vigent és el de mantenir la selectivitat en el sistema universitari català. Caldrà, doncs, esperar per saber si la selectivitat desapareix de manera definitiva. Els nens i nenes del Consell per la Infància i l'Adolescència han tancat un nou curs en una sessió especial a la Sala de les Columnes. Els consellers van exposar la feina feta durant els darrers mesos en presència de l'Enric Oliver, l'alcalde, i altres regidors del consistori. Ara toca gaudir de l'estiu, que segur que el curs vinent aquests consellers tornaran a tenir moltes coses a dir. El Berro, la bèstia de foc de la Colla de Diables de Cardedeu, mobilitza una cinquantena de persones en una marxa popular. El recorregut va iniciar-se al cim del Montseny i es va dur el senglar fins al centre de la vila.
El Berro tornarà a lluir el proper 25 de juny per la Festa del Foc, quan de nou serà el màxim protagonista. El Berro, la bèstia de foc de la Colla de Diables de Cardedeu, ha protagonitzat per quarta vegada consecutiva una marxa popular. El senglar va dormir la nit de divendres a dissabte a Collformic, al Montseny, amb la companyia de quatre diables. Allà esperarien a la resta de participants que farien possible l'edició d'enguany de la baixada del Berro, una excursió que es va consolidant com a data assenyalada al calendari d'activitats de Cardedeu. La jornada va començar ben d'hora. A 6:45 un autobús esperava els cardedeuencs a l'estació de Renfe. Des d'allà, una cinquantena de persones es van desplaçar fins a Collformic, punt d'inici de la marxa. Ha estat un recorregut llarg, amb algun tram una mica complicat per al pas del Berro. Així ens ho explicava l'Emili Coma. El tram és difícil, normalment, perquè el Berro té unes característiques especials, això, és el tram que va de quan s'acaba el Pla de la Calma fins a Vallfornès. Allà hi ha una pista forestal que és una mica complicada perquè hi ha molta pedra, hi ha molta sorreta i tal, i sempre s'ha d'anar amb molta precaució. L'última parada del grup durant el camí ha estat l'ermita de Sant Hilari, ja al municipi de Cardedeu. Amb l'arribada del Berro al centre del poble, un dinar popular i una sobretaula amb acompanyament musical han posat el punt i final a la jornada. Per molts anys que passin, la memòria oral de la vila de Cardedeu quedarà enregistrada gràcies a quatre documentals que s'han elaborat a través de l'Associació de Jubilats i també de Televisió de Cardedeu. El segon d'aquest recull de testimonis s'ha projectat durant aquest cap de setmana a les Bas Oberdi per explicar la història del moviment associatiu de la nostra vila. El documental dona veu als protagonistes d'una revolució, un avenç en la vida cultural. Per què Cardedeu és Cardedeu? Què va passar? Ràdio Televisió Cardedeu presenta el documental sobre vida associativa a l'Esbarjo. Tot i la llarga espera, s'ha pogut gaudir del resultat de les entrevistes a 22 cardedeuencs. Relaten en primera persona les seves memòries sobre els inicis del moviment associatiu i cultural a la vila. Un dels realitzadors del documental, Àlex Ferre, ens explica la importància d'emmagatzemar totes aquestes memòries. Cardedeu no era un poble qualsevol, i això ho saben molt bé la gent que hem entrevistat, que en aquell moment eren gent jove simplement amb ganes de fer coses i que potser no eren plenament conscients de la transcendència que tindria allò que feien. No? Tota aquesta activitat que van generar va fer que Cardedeu fos un poble molt especial, on doncs, era reconegut arreu de Catalunya que Cardedeu hi passaven coses especials. Va ser molt important l'any 60, quan Cardedeu era un poble que pràcticament no es feia res cultural. Es va iniciar amb l'Associació Parroquial de Joves, amb el Padre Coloma, es va iniciar una gran activitat cultural, molt important. I a continuació va començar les activitats del GAT, amb les nits de folk, les nits de jazz i el teatre, que va ser molt important per Cardedeu. Aquest ha estat el segon dels quatre documentals que ha realitzat Televisió Cardedeu. Es preveu que els altres dos es puguin estrenar en els mesos següents. Arriba l'estiu i amb ell les festes del barri. Cardedeu s'estrena amb la festa de Can Serra, que es va celebrar el diumenge 12 de juny. Boixets, fils, patrons, agulles i coixins van ser els encarregats d'encetar la festa del barri. A les 11 del matí, l'Associació de Puntaires de Cardedeu s'agrupava a la plaça Ramon Massip per donar inici a la festa. Mentre elaboraven blondes i mocadors, a la 1 va començar el concurs de paelles. Quatre receptes van competir entre elles per elaborar la proposta més gustosa del barri. De la plaça Ramon Massip van passar al ball de tarda, amb música en viu a la sala Sarau. Cap al vespre, l'ambient ja va ser més calmat amb les habaneres i el ron cremat al pati de Vilabaquita. Més d'una cinquantena de persones van assistir a la gran botifarrada acompanyada del so de les habaneres. La senyora no sabia de la seure.
Cada vegada són més les persones que s'animen a escriure el seu propi llibre, i aquest és el cas de l'Antonio, que als 83 anys ha publicat les seves dues primeres obres de temàtica religiosa. Després de 3 anys de dedicació en l'escriptura, l'ha pogut presentar a la Biblioteca de Cardedeu. L'autor s'hi va trobar envoltat de família, amics i interessats en la temàtica. La Bíblia i la Iglesia Cuerpo Espiritual de Cristo són els dos títols d'aquest autor cardedeuenc. Para tantas y tantas horas de empeño, voluntad e investigación. Presentar mil libros en cartones. Adquiéralo. Es un excelente libro con un estimable propósito. La finalidad de infundir ánimo a mis lectores para que ellos también se esfuercen en investigar para conocer lo que es la palabra de Dios. El concepto propio y único que se trata del libro de vida. A Sant Pere de Vilamajor es troben en aquests moments en la recta final de la preparació d'una segona edició del Vilamagori medieval. Aquesta festa de recreació es va posar en marxa el passat mes de març. El primer cap de setmana de juliol tornarà el moment de mostrar el resultat de tots aquests mesos de feina. Sant Martí de Partagàs va ser la primera església parroquial de Sant Celoni quan el nucli urbà encara no estava format. Precisament així és com s'anomenava el municipi aleshores, Partagàs, nom de l'afluent de la Tordera que passa a prop de la capella. Si busquéssim amb un suposat guia turística de l'any 1000, no trobaríem pas el nom de Sant Celoni, sinó que trobaríem Partagàs o Sant Martí de Partagàs. Els senyors del Montseny, que eren els senyors d'aquest territori de Partagàs, com que van veure que no es formava el poble, van construir una capella dedicada a Sant Celdoni al costat del camí ral, que és en la zona que ara en diem el barri de la Força, el nucli antic de Sant Celoni. La primera documentació la trobem l'any 1088. Va ser al voltant d'aquesta capella quan aleshores es va formar el poble afavorit per la situació privilegiada a mig camí entre Girona i Barcelona. Els hostals, els ferrers, la gent que donava servei a tota la gent que passava pel camí, i més endavant aquest nucli es va fortificar amb el que en diem la Força o muralla medieval. El gentilici també ha canviat. Ara se'ls diu salonins, i anteriorment eren sants salonins. Evidentment, aquestes imatges que veiem no pertanyien a Sant Pere de Vilamajor, sinó que avui el que hem fet és descobrir els orígens del topònim de la capital de la comarca del Baix Montseny, que és Sant Celoni. Com comentàvem, els primers salonins habitaven en masies agrupades al voltant de la parròquia de Sant Martí de Partagàs, i és que Partagàs va ser el nom del poble fins que l'església es va traslladar al centre de la vila. Ara sí, anem cap a Sant Pere de Vilamajor, que es troben en aquests moments, com comentàvem abans, en la preparació de la segona edició del Vilamagore medieval. Aquesta festa de recreació, com deien, es va posar en marxa el mes de març, i aquest primer cap de setmana de juliol tornarà a ser el moment de mostrar els resultats després de molt temps de preparació. Un any més, els voluntaris i voluntàries del Vilamagore medieval dediquen les seves hores lliures als assajos i preparatius per una nova edició. Enguany, la festa s'ha renovat sent fidels a la idea de la presentació de la història del poble, que girarà entorn de la novel·la Confidències d'una reina, de Teresa Sagrera, veïna de Sant Pere. L'adaptació teatral de la novel·la ha estat feta per la mateixa autora i per Jaume Bausis, director del Vilamagore medieval. Durant els mesos de març i fins aquest mes de juny, els 500 voluntaris implicats duen a terme els assajos de teatre, danses, espases, timbals, música i coral, entre d'altres petites actuacions medievals que es podran veure al Centre Històric de Sant Pere de Vilamajor el primer cap de setmana de juliol. La festa del Vilamagore medieval tornarà a juntar-se aquest any a la mateixa setmana i cap de setmana de la Festa Major de la Població. Doncs hem arribat al final d'aquest Cardedeu informatiu. Ara us deixem amb un reportatge on descobrirem el Castell Nou de Llinars. A continuació podreu veure un nou Batalletes que va dedicat al poeta Joan Brossa, recordant els temps de quan presenciava Cardedeu. Tornem com sempre dijous amb més informació en directe. Bona nit. Bona nit.